que nosaltres el que volem és que se'ns respecti l'autonomia local. I no és que no ho facin les regles fiscals, perquè als ajuntaments en general ens agrada no gastar més del que tenim. Les coses les hem de dir com són, i si no, jo començo a mirar per aquí i veig persones responsables que estan governant o que fins i tot són a l'oposició dels seus municipis, dels seus ajuntaments, que el que fan és intentar complir aquesta màxima que complim a les famílies i a les cases, que és no gastem més del que tenim. Però dit això, és veritat que algunes regles, i ho sabem, i ho hem discutit per activa i per passiva, ens encorseten i no hi ha manera. I fins i tot, de vegades, no s'adapten a la realitat del que passa en el dia a dia en els nostres municipis. I per això és imprescindible, a banda d'una pandèmia que, evidentment, ens ha donat arguments de sobre, o a banda també de la situació que tenim de guerra a Europa, a banda de tot això hi ha realitats quotidianes als municipis que explica que alguna de les regles fiscals ens posen un corsé que no ens mereixem. Jo crec que fa molt de temps que els ajuntaments d'aquest país són majors